Hola, som la Mara Herrera i la Maria Pi i us presentarem el nostre treball de fi de grau, El clarobscur. Què passa quan la bellesa i el sinistre es troben? Sovint percebem aquests conceptes com a oposats, però en el nostre projecte El clarobscur explorem la seva intersecció a través del disseny gràfic i els llibres objecte. Aquesta investigació neix de la necessitat de comprendre com la por es pot manifestar en l'estètica, com l'atracció i la repulsió poden conviure dins d'una mateixa experiència visual i tàctil. El vell i el sinistre són dues cares de la mateixa moneda. Com diu Rilke, el vell és el començament del terrible que els humans podem suportar. Aquesta frase ens recorda que allò que ens captiva i ens sembla vell sovint amaga una part inquietant, una ombra que incomoda. En el nostre projecte El clarobscur explorem aquesta dualitat a través del disseny gràfic i els llibres objecte. Creem peces editorials que no només es llegeixen, sinó que es toquen, es senten i es viuen. Així, convidem el lector a enfrontar-se a aquesta tensió entre allò vell i allò sinistre. Els objectius del clarobscur es basen en 3 pilars fonamentals. Primer, investigar i reflexionar sobre la relació entre el vell i el sinistre, explorant com aquests conceptes han estat entesos al llarg de la història, des de la filosofia fins l'art, i connectant-ho amb la nostra percepció actual. Després, traduir aquesta relació al format editorial, creant llibres objecte que no només expliquin, sinó que facin viure aquesta dualitat al lector, a través de la materialitat, la tipografia, la composició i els materials. I finalment, experimentar amb formats, tècniques i llenguatges gràfics per expandir els límits del llibre convencional i convertir-lo en una experiència sensorial i conceptual única. La nostra metodologia es basa en el fer constant. Creiem que la millor manera d'investigar i entendre una idea és posar-la en pràctica, traduir-la a formes materials i visuals. Així, el procés de creació ha estat un cicle continu d'experimentació, prova, error i descobriment. No partim d'una idea tancada, sinó que la construïm a mesura que fem, toquem i provem. Cada peça creada ens aporta coneixement nou i obre preguntes que ens porten a crear-ne una altra. Aquest ritme de producció constant, sense por equivocar-nos, ens ha permès trobar solucions inesperades, formats inusuals i llenguatges gràfics propis que no hauríem pogut imaginar des d'un procés teòric o només planificat. Després d'investigar 10 filòsofs i les seves reflexions sobre el vell i el sinistre, ens vam preguntar què considerarien ells vell i sinistre dins la natura? Amb aquesta pregunta com a punt de partida, vam començar a crear les primeres peces editorials, que ens permetien no només pensar, sinó fer i experimentar. Cada peça és una interpretació pròpia, on traduïm conceptes filosòfics al llenguatge gràfic i editorial, i ho fem a través de la natura com a escenari central d'aquesta dualitat. En el nostre projecte, les pors són el fil conductor que ens permet connectar el vell i el sinistre. Les pors sovint sorgeixen d'allò desconegut, d'allò que ens inquieta perquè no el podem controlar o entendre. I justament aquí és on entra la dualitat. Allò que ens atrau pot ser alhora el que ens espanta. A través de cada peça explorem una por concreta i veiem com aquesta por es pot expressar gràficament entre la bellesa i l'horror, jugant amb la llum i l'ombra, la textura agradable i la rugosa, la simetria i el caos. Així, les pors es converteixen en un pont per entendre que el vell i el sinistre no són contraris, sinó que conviuen i es necessiten per donar significat l'un a l'altre. El microrelat té un paper clau al clarobscur, perquè és el punt de partida narratiu de cada peça. Cada llibre objecte es construeix al voltant d'un relat breu que condensa una por concreta, aportant context i emoció. Aquest text curt guia la part visual i material de cada peça, fent que el disseny gràfic no només il·lustri, sinó que dialogui amb la història. Marea alta ens submergeix en la por col·lectiva al mar, que, amb la seva bellesa aparent, amaga sota la seva superfície un abisme desconegut, incontrolable i profundament sinistre. Les pàgines superposades i textures aquoses obliguen el lector a navegar físicament pel llibre, endinsant-se cap a la foscor. Boscos de formigó ens endinsen la inquietud compartida als entorns urbans, on l'arquitectura asfixiant i repetitiva transforma la ciutat en un laberint sense sortida, opressor i desorientador. Les estructures plegades, els recorreguts fragmentats i les formes laberíntiques obliguen el lector a perdre's dins el llibre, reproduint la sensació de claustrofòbia i buidor pròpia de la jungla del ciment. Ombres bioluminescents ens endinsen la bellesa efímera de la natura morta, on la foscor dona pas a una llum renaixent. El format vertical i els desplegables inesperats fan que el lector explori el llibre com qui descobreix vida amagada entre les ombres. El ressò de l'eco ens endinsa en la presència de l'absència, on el buit i el silenci parlen tant com les paraules. Els espais en blanc i els elements gairebé invisibles obliguen el lector a llegir entre línies,
buscant sentit en allò que no es diu, com qui escolta un eco llunyà d'allò que ja no hi és. Espectres perdurables ens endinsen la fragilitat de la memòria, on els records es dissolen i es transformen amb el temps. Les pàgines fragmentades i les imatges difuses obliguen el lector a reconstruir la història, com qui intenta retenir l'ombra d'allò que ja s'ha esvaït. Teixits d'innocència ens endinsa en la pèrdua de la innocència, on la fragilitat de la infantesa es barreja amb la por. Els materials tous i les textures delicades contrasten amb detalls inquietants obligant el lector a transitar entre la tendresa i la inquietud. Totes aquestes exploracions, reflexions i peces es recullen i prenen forma final a la memòria, que es converteix en molt més que un document. Amb aquesta memòria tanquem el projecte, però obrim la porta a noves preguntes, perquè només allà, al límit de la bellesa i l'ombra, és on comença la veritable creació.